Catalunya va poder tornar a gaudir de la seva selecció de rugbi en un interessant partit que va tenir lloc a l'estadi Baldiri Aleu de Sant Boi del Llobregat, en què es respiraven les ganes de poder tornar a gaudir del combinat català després de que la Foixarda acollís l'any 2005 el darrer partit a casa nostra de la selecció catalana. Fa 5 anys, a Barcelona el rival va ser l'Ulster. En aquesta ocasió, a Sant Boi, Suècia era el rival, un contrincant que es troba a dia d'avui entre les 50 millors seleccions del món i que va portar fins a Catalunya un equip molt poderós físicament que va saber treure profit d'inici d'aquesta fortalesa davant una jove selecció catalana en la que el 80% del planter era de la selecció sub-23 i la resta de posicions estaven reforçades amb jugadors que no superaven els 25 anys d'edat mitja i que van pagar la seva joventut amb un mal inici que condicionaria la resta del partit. Però sigui com sigui, tot plegat va servir per aconseguir una selecció amb un sentit molt formatiu. Realment la nostra selecció, que és una selecció formada bàsicament en un 80% per jugadors sub-23, doncs no només ha plantat cara, sinó que si no fos pels primers 15 minuts realment hauria guanyat amb claredat aquest partit. Vol dir que estem englobats, o podríem trobar-nos englobats, en un nivell mig dins de les seleccions no potents d'Europa. No hem d'oblidar que el rugbi a nivell de França, Anglaterra, Escòcia, Irlanda, Gal·les o Itàlia mateix té un nivell altíssim mundialment i en canvi doncs, podem trobar països com Croàcia, com Letònia, com Holanda, com la mateixa Suècia que avui hem vist, en la que Catalunya, amb un bon treball de seleccions i amb una competició regular, podria plantar-li cara perfectament. El mal inici de l'equip català, en què va pagar la manca de compenetració entre els jugadors, que malauradament no van tenir l'ocasió d'entrenar molt temps plegats, es veia reflexat en un marcador en contra que va condicionar excessivament un partit en el que Catalunya es va mostrar molt superior durant alguns trams, però el fet d'anar remolc durant gran part del maig va suposar un gran hàndicap pels jugadors de Jean-Michel Guillemin. Momento físico és que manquem de cohesió perquè entrenem poc de sempre. Això és una crítica. Ells no són un equip molt potent, molt físic. Aquí estem un peu en dificultat perquè manquem de pes, però hem demostrat que tenim orgull i tenim altres coses de fer veure. Catalunya es va aconseguir refer d'un mal començament per a base de punt d'honor anar retallant progressivament la distància gràcies als assajos aconseguits pels jugadors Marc Puigvert, Sergi Aubanill i Sergi Guerrero, que posaven Catalunya de nou dins el partit amb un 17-18 quan quedaven 10 minuts de joc. Però l'esforç en defensa del combinat escandinau i una nova transformació seva deixava el marcador en el definitiu 17-21. Crec que som superiors, tenim millor equip, però bueno, potser hem pecat una mica de joventut, feia molt temps que la selecció catalana no jugava partits internacionals, partits de nivell, i bueno, segurament això ho hem notat, també una mica més de rodatge, més entrenos, és el primer partit que fem a l'any, també s'ha d'entendre aquesta preparació, així que l'important és preparar l'equip, fer bona feina ara per anar al Campionat d'Espanya de territorials i fer un bon paper. La selecció catalana va donar la cara en tot moment, però en algunes fases li va mancar constància fruit de la seva inexperiència, tot i que la bona feina feta davant i el seu coratge permeten somiar amb un molt bon paper en el proper objectiu de l'equip català, els campionats territorials estatals a Valladolid. És un moment de desenvolupament, de creixement, en el que molts projectes ens estan portant a una gran base a nivell d'escoles de rugbi, a nivell de promoció del rugbi escolar, però ens falta una mica agafar l'empenta que ens permeti apropar-nos en el rugbi europeu. Després de 5 anys, Catalunya va poder tornar a gaudir de bon rugbi internacional a casa, un partit que va servir d'experiència a un jove equip que després de la sotregada inicial va demostrar el seu bon talent davant una selecció com és la sueca. Però sobretot, el més important és que va deixar molt bones vibracions i va demostrar que hi ha una bona base.